Hola, família. Qui vos ha dit que a casa no es pot fer exercici físic? La meva senyora m'ha veure que començava a fer barpis enmig de la saleta i m'ha dit no has fet esport en tota la teva puta vida, que has de por ara que volia crenar. En 2 metres quadrats ho podrem fer tot. Que consti que jo no li vull dur la contrària a aquest jove, però no. Va ser molt difícil per jo començar a entrenar, havia de fer en el carrer. La gent venia a tocar-me, li feia gràcia, bàsicament. Però jo me mirava en els escaparates, però el més complicat era trobar material per entrenar. 2 garrafes, 2 botelles... El més complicat és una estareta. M'he veure que jove aquest adaptava molt bé els entrenos i jo anava en el bar damunt les 8 i posava en el programa per la tele i agafava idees, però clar, jo havia entrenat al carrer Aragó, entre el Mercadona i el Corte Inglés. No el mateix que entrenar que teva, se nota la diferència. Un poc en rabi, vinga. No, jo ràbia en tenc, perquè poguent entrenar que nostre i no me deixen, toca els collons. Tranquil·lis! I realment en aquesta vida tot és com t'aprenguis les coses, Jo podria anar al bar i després poder-me jugar les maquinetes, però no, vaig decidir, me cago en Déu, faig el cafè i me poso a fer flexions, barpis, sentadilles. I ja ho veus, l'únic que m'emprenya és que a vegades me pecaguera quan t'entreni i se passa puta. A partir de demà, a les 8:40 del matí, vos esperam a... Tothom a casa en forma.